Hola, veus, l'Estat i les comunitats autònomes han pactat que com a norma general tots els escolars passin de curs i que els repetidors siguin l'excepció. De moment no hi ha data prevista per retorn a les aules, però el que ja sí que se sap és que el curs no s'allargarà més enllà del juny, tot i l'aturada provocada per la crisi sanitària del coronavirus. El que sí que faran els centres educatius serà programar activitats de reforç durant l'estiu, adreçades sobretot als alumnes amb problemes per seguir l'educació a distància. Ara falta saber les decisions que prendrà la Generalitat sobre aquesta qüestió, qui és qui té les competències en educació a Catalunya. Pel que fa a les avaluacions, seran els professors els que decidiran quins estudiants passen de curs i els que han de repetir, sobretot a quart d'ESO i segon de batxillerat. Sobre les recuperacions de matèries suspeses, s'hauran de recuperar el curs vinent. Pel que fa a les xifres de la Covid-19 a Lleida, la demarcació ha sumat 5 noves morts en les últimes hores, amb el que ja són 107 les persones que han perdut la vida. També s'han sumat 38 nous casos positius confirmats i el nombre total d'afectats ja arriba a 1.387. Actualment, 175 persones es troben ingressades en hospitals lleidatans, 37 de les quals a l'UCI. D'altra banda, les últimes hores, 30 persones han rebut l'alta i ja són 435 les persones recuperades. Pel que fa a les dades d'Espanya, s'han produït 523 morts i 5.092 nous casos positius confirmats. Al conjunt de l'Estat ja han mort 18.579 persones i ja són 177.633 els infectats. Pel que fa a les altes, 70.853 persones s'han curat, el que són 3.349 més en un dia.